Benvinguts a tots. Després de la pausa, retomem la jornada en la taula que es diu Marc d'actuació dels propers anys, prioritats i mesures. I tenim avui amb nosaltres a tres ponents de tres administracions diferents, rellevants, i d'aquí estic segur que hem d'aprendre moltes coses. La primera, the first speaker is Michaela Kauer. She comes from the municipality, from the city of Vienna. La ciutat de Viena, de l'Ajuntament de Viena. One of the landmarks of una de les marques, una de les fites de l'habitatge públic i dels esforços públics des del punt de vista de l'habitatge públic. Ell ens explicarà què és el que estan fent actualment a Viena. És mi tocayo Francisco Javier Martín Ramiro, que és director general d'Arquitectura, Vivienda i Suelo en el Ministeri de Fomento, con quien muchos de los que estamos aquí tenemos una relación profesional habitual y fructífera. Y en tercer lloc, però no per això menys important, el meu estimat amic Agustí Serra, secretari d'Hàbitat Urbà i Territori del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya. En principi tenim mitja hora per ponent, però us demanaria que féssim les intervencions una mica més curtes perquè anem tard d'horari, i si deixem una mica de temps al final podem fer un debat. I was telling that we have 30 minutes. Estava dient que tenim mitja hora per ponent, però si parlem una miqueta menys podríem tenir un debat al final amb els tres membres de la taula rodona. Micaela, tens la paraula, ets la primera. Seré bastant exigent amb la puntualitat. Molt bé, doncs hola, hola a totes i a tots, bon dia. El meu castellà està una miqueta passadet, diria jo. Per tant, us parlaré en anglès. I en Xavier m'ha presentat, em dic Micaela Kauer i sóc vienesa, sóc de Viena. Però avui no parlaré tant de la ciutat de Viena, parlaré de la Unió Europea i de què pot fer la Unió Europea per tal de promoure polítiques d'habitatge assequible a tot el territori europeu. Per abans de començar, vull fer-vos una foto. Esteu preparats? Vinga, a somriure tots. Vosaltres sou els importants en aquesta sala, no nosaltres, els de la taula rodona. Vosaltres, vinga, somrieu tots. Lluís! Molt bé. Parlem, doncs, de l'habitatge assequible aquí a Catalunya. Us faré viatjar amb mi, però començaré tot connectant amb el que s'ha dit a la sessió anterior. I recordo que en José María parlava del valor emocional de l'habitatge assequible. I vull començar amb una petita anècdota. I no puc deixar de fer-ho perquè quan vens a Viena tothom et pregunta què és, quin és el vostre secret, vosaltres vienesos, com ho heu fet, com ho veureu fer? I penso que la lliçó més important a ser apresa no és que nosaltres tinguem un 62% de la població de la ciutat de Viena que viu o bé amb habitatges cooperatives o habitatges municipals. El 62%, això no és l'important. És més important que tenim 100 anys d'història d'això, perquè vam començar just després de la Primera Guerra Mundial amb un programa d'habitatge municipal que entre temps ha portat a 230.000 pisos d'habitatge social en tota la ciutat i 180.000 cooperatius arreu de la ciutat. La qual cosa significa que ara som una ciutat d'habitatge social a nivell mundial. Però això no és important. Penso que el més important, i ara em remeto al que ha dit José María, és sentir
orgullosos d'aquest patrimoni, d'aquesta herència. L'habitatge social a Viena, l'habitatge municipal, és una cosa que si vius, vols viure-hi tota la teva vida, vols que els teus fills creixin aquí, vols que els teus nets juguin als patis i et sents orgullós de formar part d'aquesta tradició tan rica d'habitatge social a Viena. No hi ha cap mena d'estigmatització social quan parlem d'habitatge social a Viena. I si mirem al nostre voltant, hi ha passat bastants anys a l'escena d'habitatge social a Europa. Aquest és el gran secret, aquest és el secret de Viena. No hi ha estigmatització, no hi ha estigma quan vius en un habitatge social a Viena, perquè té una gran arquitectura, una història molt rica, té bons barris, barris farcits de gent d'arreu del món, i tots treballen i viuen plegats. Evidentment que sempre hi ha problemes, però ningú no sent vergonya de viure en aquestes comunitats, en aquests barris. I això no és així en tots els països ni en totes les ciutats, com sabreu. Per tant, a veure si ben funciona la tècnica, sí. Del que us parlaré aquí avui és una miqueta d'un viatge sobre què pot ser fet a nivell europeu per fomentar l'habitatge assequible. Si analitzem la situació de l'habitatge assequible, veurem que, com ja sabeu, ja hi ha un teixit de solucions arreu d'Europa. Moltes ciutats, molts països, moltes regions han desenvolupat el seu propi sistema d'habitatge social. L'estructura, per tant, està construïda. El que necessitem fer és, no podem somniar en fer una cosa com ho va fer Viena fa 100 anys. No podem fer una cosa com va fer Viena fa 100 anys. Cap ciutat té 100 anys de temps actualment, però sí que podem agafar els elements del model i la qualitat del model per tal de veure com això pot ser transferit, com ser utilitzat com a font d'inspiració. La gran varietat és una oportunitat pel futur i també per a la Unió Europea. Jo crec fermament, estic convençuda, que el que ha estat desenvolupat arreu del continent europeu com a part del model de benestar social d'Europa que ens fa tan únics és la riquesa, és una riquesa que també pot empènyer les polítiques europees d'habitatge assequible en un futur. La mala notícia és que hem vist un declivi enorme en la inversió pública i això també ha afectat el sector de l'habitatge fins a un gran punt. Aquesta és una petita il·lustració del que vull dir d'aquest fenomen, que evidentment va succeir a l'època de la crisi financera mundial. I encara el mercat immobiliari no s'ha recuperat, especialment el mercat d'habitatge assequible. Al contrari, veiem aquí un augment vertiginós en els preus dels béns immobiliaris i mals efectes en els pressupostos públics que no ens permeten invertir en infraestructura. Això és especialment veritat a les grans ciutats, que és on més necessitem habitatge assequible. Les ciutats estan creixent, tenim un canvi demogràfic, tenim uns desafiaments mediambientals i necessitem reorganitzar les ciutats per fer-les més preparades pel futur d'una manera sostenible. I per tant veiem que les condicions de referència no són fàcils i després tenim un desenvolupament que és encara més preocupant, diria jo. I és que el mercat immobiliari no només està molt i molt fragmentat i caracteritzat per fracassos i distorsions, sinó que també està sota una enorme pressió pel fenomen de la financiarització i la turistificació. Això s'ha dit anteriorment en aquesta conferència. Tota una varietat de reptes mundials s'exerceixen i s'aplicaran les maneres en què podem assignar els nostres programes d'habitatge a nivell local, però hem de prendre en consideració també que la financialització i la turistificació del mercat immobiliari planteja reptes en els nostres entorns de vida a les ciutats. De manera que tenim un nombre creixent de ciutadans europeus que s'enfronten a una sobrecàrrega de la seva situació d'habitatge, amb habitatges que estan massificats amb massa gent. Mentre més dona ets, pitjor és la situació. És a dir, que clarament hi ha una dimensió de gènere pel que fa a l'assequibilitat o no assequibilitat de l'habitatge. I
les ciutats doncs han estat desapareixent, les activitats, les autoritats públiques. Ho hem vist diguem, en les darreres eleccions, que el tema de l'habitatge és un tema que cap polític pot evitar. I això ho esmento perquè en aquests moments és un tema de candent, de rabiosa actualitat. Hi ha tot un seguit d'iniciatives dels ciutadans europeus que s'anomena habitatge per a tots. En el vostre telèfon podeu buscar a Google la iniciativa ciutadana Habitatge per a Tots i podeu veure que es demana una política a nivell europeu que prepari i que produeixi més habitatge assequible per a totes les ciutats europees. Dit tot això, voldria recordar-vos una cosa, i aquí també em referiré una miqueta al que s'ha dit anteriorment. Nosaltres sovint parlem del dret a l'habitatge. Tenim un conjunt de declaracions molt fortes i de cartes i d'objectius, com per exemple els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. Però què diuen de l'habitatge? Tots ells diuen alguna cosa sobre l'habitatge. Un dels darrers documents a nivell europeu que es refereix al dret a l'habitatge és el Pilar Europeu de Drets Socials. I em referiré a aquest pilar més endavant. Per tant, com veureu, he esmentat l'aspecte del dret a l'habitatge perquè el que hem vist, per exemple, és que a la Constitució portuguesa tenen, des de fa molt i molt de temps, el dret a l'habitatge inscrit a la Constitució portuguesa. Però tots sabem que un dret en si mateix no ajuda gaire. No crearà, no construirà, no produirà cases. El dret, si no l'agafa de la mà als municipis, que són els que tenen el poder local més fort, queden en un paper mullat. El que necessitem és que assegurar-nos que el dret sigui tan i tan fort que permeti que les ciutats i municipis i les autoritats municipals puguin crear la possibilitat de que tothom tingui accés a l'habitatge. No n'hi ha prou amb col·locar-lo en una Constitució ben i ben maca. El que han fet els portuguesos ara és crear una nova llei de l'habitatge per a tot el país. I això ara els permetrà, esperem, crear més programes d'habitatge assequible en el país. No només habitatge social, sinó models cooperatius. De manera que ho estan fent de manera molt forta, perquè quan mires aquests models, doncs també pot ajudar ciutats com Barcelona, que s'enfronten, ells s'enfronten als mateixos problemes que teniu aquí a Barcelona. La turistificació i els habitatges, els lloguers turístics estan traient habitatges del mercat. I aquest és un fenomen que no només pot ser posat a la punt de mira a nivell local, la qual cosa algunes ciutats fan, com per exemple Barcelona, que ha pres una gran iniciativa al respecte, que intenta regular el nombre de pisos que poden ser llogats als turistes. Però també hi ha una altra cosa que pot fer la Unió Europea, i és per això que ho estic esmentant aquí, perquè em remeto al que tots i totes hauríem d'exigir del nivell europeu. S'ha distribuït un fulletó, potser alguns de vosaltres l'heu obtingut i d'altres no. Espero que també el pugueu trobar a la nostra web més endavant. Es tracta de les recomanacions específiques i accions de l'agenda urbana per a la Unió Europea. Doncs bé, estic convençuda de que, home, aquest és el meu tema favorit del que parla. L'agenda urbana per la Unió Europea i el partenariat que es va establir dins d'aquest marc. Però penso que no tothom en aquesta sala és conscient d'aquest procés. La idea de l'agenda urbana de la Unió Europea, de fet, és fer que les ciutats europees estiguin en millor forma. El que dona la Unió Europea des del punt de vista de la legislació, el finançament, del coneixement, de la governança, hauria d'encaixar amb les ciutats. Per què? Una observació evident. Gairebé tres quartes parts de la població de la Unió Europea és població urbana que viu en ciutats o zones urbanes. I això crea no només un argument tècnic i lògic, sinó també un argument molt i molt democràtic per fer que les ciutats estiguin més implicades en el procés de presa de decisió de la Unió Europea. I d'això tracta l'agenda europea, és a dir, temes que han de ser debatuts i accions que han de ser desenvolupades. Jo vaig ser la coordinadora de la part relativa a l'habitatge. Què significa això?
So we did a lot. Molt bé. We did a lot of obvious. Hem fet moltes coses, hem fet moltes coses evidents, però voldria tractar-les perquè el temps vola i ja m'estan mirant, m'està mirant el moderador. Què vam fer? El nostre punt de partida era analitzar què necessiten les ciutats. Tots nosaltres, en un moment donat, ja es tracti d'una ciutat petita o gran, intentem trobar maneres de com produir més habitatge assequible. Evidentment, nosaltres sentim la necessitat de renovar el que ja existeix. Tots nosaltres pensem que el desenvolupament urbà dirigit per les comunitats o programes per renovar o reorganitzar tota una àrea, penso que ho necessitem per les nostres ciutats perquè crea entorns d'habitatge molt més macos. Tots estem cercant desesperadament terrenys per construir els nous habitatges que necessitem per les futures generacions. És a dir, que les parcel·les construïbles és una necessitat que hi ha a tot arreu d'Europa. I moltes ciutats arreu d'Europa estan intentant establir programes d'habitatge assequible actualment. Parlàvem amb Javier ahir. Ell ha fet molts experiments interessants per comparar Barcelona i Viena. I de fet, vam descobrir que tenim més o menys els mateixos instruments però a diferents escales. Però, a veure, d'aquí 5 anys moltes persones vindran a Barcelona i us preguntaran com ho vau fer vosaltres? Sincerament, la meva profunda convicció és que la gent anirà a llocs on no han tingut aquesta tradició de 100 anys com Viena, perquè voldrien saber com l'heu fet sota unes circumstàncies tan difícils. I a Viena les circumstàncies, evidentment, no són un paradís, no és el jardí de l'Edén, però estem molt i molt lluny de la situació desesperada de moltes ciutats i evidentment ens encanta compartir el nostre coneixement, però pensem que d'altres llocs són millors perquè la gent aprengui en comparació a nosaltres mateixos. I explicaré per què. Per què dic això? És a dir, establir el que necessiten les ciutats a nivell pràctic. Necessiten fer el següent, necessiten d'un marc legal. Tot sovint, la ciutat no té les competències per fer cap mena d'activitat reguladora. El que succeeix és que sovint, i ara et miro a tu, govern central de Madrid, el govern de l'Estat ha d'establir les connexions per poder fer la producció d'habitatges assequibles. I això, en general, implica lligams amb els diners, perquè quan mirem el model austríac tenim una part dels ingressos fiscals dedicats a l'habitatge, a la producció d'habitatge assequible. És a dir, que qualsevol persona empleada o qualsevol persona que empleï pagarà part dels seus impostos a un fons que està dedicat especialment a la creació d'habitatges. I aquest és un sistema que va ser establert fa moltíssims anys i està íntimament relacionat i connectat amb el fet que no només tenim habitatge municipal, sinó que també tenim el model del que jo anomeno habitatge cooperatiu o habitatge sense afany de lucre. És a dir, són associacions d'habitatges amb millors condicions. Per exemple, no han de pagar l'impost de societats si tenen ingressos regulars i si tenen contractes de lloguer i si estan reinvertint els beneficis en el manteniment de l'edifici o en la construcció de nous edificis. De manera que tenim un sistema on els diners entren i també la provisió, de com s'organitza la provisió de diners. I és en part responsabilitat de l'Estat. El fet que necessitem intervencions reguladores en un mercat que és tan fragmentat i tan distorsionat i sota tanta pressió. I la fiscalitat sempre ha estat una bona solució. Ara per ara, malauradament, el que veiem és que tot sovint el mercat immobiliari tendeix a ser un model per les grans empreses. El mercat immobiliari és un dels grans mercats actualment. I els lobbies o grups de pressió política a Brussel·les són molt i molt forts. I estan reinventant molts models per evitar impostos i fins i tot aquells que afecten els nostres pressupostos municipals i els nostres pressupostos d'inversió. De manera que hem de ser molt i molt conscients d'aquest tipus de fenomen també. Ara bé,
Això m'ho saltaré en ares del temps i esmentaré un parell de coses. Europa, a la nova Comissió Europea, actualment tenim noves prioritats. Noves prioritats que han estat esmentades pel president, el nou president de la Comissió, Ralf von der Leyen. I mentre preparava per la ponència d'avui, pensava en com podem expressar la necessitat important, les necessitats importants de les ciutats quan parlem de marcs referencials reguladors o quan parlem de possibilitats financeres en relació a aquesta nova agenda de la nova Comissió Europea. I quan analitzem això, tots i totes ens adonem que hi ha tres continguts de gran significat i de gran importància. Primer, fer que Europa estigui preparada per l'època digital. Què significa això? Significa, per exemple, que nosaltres, com a ciutats, tenim problemes amb totes les onades de turistes. I doncs hem d'anar al president responsable d'aquesta àrea, perquè ella serà la persona que doncs implementarà la directiva de comerç electrònic. La directiva de comerç electrònic pot ser una miqueta avorrida per tots nosaltres. De fet, ja té 20 anys. L'antiguitat va ser creada en una època en què ni tan sols teníem telèfons intel·ligents. No teníem telèfons mòbils, no teníem aplicacions. No hi havia res que es pogués anomenar economia col·laboradora, com Uber o Airbnb. I, per tant, no reflecteix aquests desenvolupaments i això s'ha de fer. Però, per exemple, s'ha de revisar d'una manera que ens permeti a nosaltres, les ciutats, prendre control sobre les plataformes turístiques. Per tant, aquest és un objectiu claríssim per a la propera comissió. És a dir, han de fer alguna cosa en relació a l'economia col·laboradora, especialment quan parlem de l'època digital. I estar preparats per aquesta època digital. L'acord verd europeu. Aquest és un altre gran tema definit per el vicepresident de la comissió, Hans Timmermans. El senyor Timmermans és responsable de presentar un pla sobre com pensem que serà l'aspecte d'aquest acord verd durant doncs els primers 100 dies d'aquesta nova comissió. Clarament veurem connexions amb l'energia, amb l'eficiència energètica als edificis. Aquest és un tema en el que parlem de la prevenció del canvi climàtic, de l'escalfament mundial i l'utilització de diferents fonts energètiques, etc. Però també significa alguna cosa per a la nostra administració local. Perquè fer que l'economia sigui verda significa que hem de tenir eines de transport més a curt per al lliurament de serveis. I pot implicar coses com, per exemple, comprar a nivell local. Una cosa que hem exigit des de fa molt de temps, però que ha estat molt i molt difícil de dur a terme sota algunes regles reglamentàries de la Unió Europea. Atès que hem de fer grans processos de licitació arreu d'Europa. Però si vols fer que l'economia sigui més verda, potser caldria assegurar-se que l'economia sigui local, perquè això automàticament la faria més verda. I el darrer punt és una economia que funcioni per a la gent. Nosaltres aquí ens capbussem en el tema, en el kit de la qüestió. Aquesta història que us explicaré a continuació és una miqueta trista, perquè tot això, com podeu veure, està dirigit per l'economia com a motor. Evidentment, l'economia, la Unió Europea és un projecte econòmic i està aquí per lliurar el mercat únic europeu i per crear condicions segures i estables perquè l'economia pugui crear més llocs de treball, etc., etc. En aquesta línia de treball de la nova Comissió Europea trobarem que encara hi ha alguna cosa que podríem anomenar el Pilar Europeu de Drets Socials. I aquest Pilar Europeu de Drets Socials és un dels pocs documents que tenim a nivell europeu que parla del dret a l'habitatge, perquè clarament diu que és important proporcionar habitatge social o habitatge assequible per a la població, especialment per a aquelles persones més necessitades. Per tant, la perspectiva aquí, l'angle aquí, és agafar el Pilar Europeu de Drets Socials i transformar els seus elements i utilitzar-los com a palanca per tal de crear nous models o noves regles de com nosaltres a les ciutats podríem invertir. M'estic referint al semestre europeu, que és el mecanisme regulador principal de la governança econòmica a nivell europeu. Sempre hi ha moltes coses que diuen sobre, per exemple, el mercat immobiliari d'un país,
la situació de l'ocupació en el país, la divisió dels gèneres, la desigualtat, etcètera. Però quan parlem del pilar europeu de drets socials, ho podríem connectar a aquest semestre europeu i preguntar com els estats, i ara torno al nivell dels estats perquè els estats són molt importants, com poden aportar els estats, com poden contribuir a millors condicions d'habitatge i una millor assequibilitat en els seus mercats locals, regionals i nacionals. Hem de debatre temes com, per exemple, per què és acceptable? I ara torno al que ha dit Tarek sobre l'observatori. Per què tenim un indicador que diu que si pagues un 40% dels teus ingressos en costos d'habitatge, això és acceptable. Per sota està bé, però si pagues fins a un 40%, això significa que estàs sobrecarregat per les despeses del teu habitatge. I això ho hem fet en el partenariat d'habitatge de l'agenda europea, de l'agenda urbana europea. Nosaltres vam trobar que aquest indicador ve dels anys 30, de la dècada dels anys 30, imagineu-vos. Va ser desenvolupat a Austràlia com a indicador en el que els bancs calculaven les condicions dels préstecs i el procés de tornada d'aquests préstecs per a persones que vivien en els anys 30 i que volien comprar una casa. Ara tenim unes pautes d'ingressos completament diferents. Ara tenim uns preus de la construcció completament diferents i tenim uns preus de finançament completament diferents. Es tracta d'un indicador completament passat de moda, completament caduc. Actualment hi ha més de 82 milions de ciutadans europeus que no es poden permetre adquirir un habitatge o arribar a un habitatge. I tant, hem de canviar aquest indicador. Intentarem exercir pressió política de lobby sobre la Comissió Europea per canviar aquest indicador. I això tindrà un efecte sobre, potser dramàtic o no, però tindrà un efecte sobre alguna cosa que pugui ser observada mitjançant els mecanismes del semestre europeu. Per acabar, el Xavier no para de mirar-me. Podria parlar durant hores i hores i el Xavier no deixaria de mirar-me. Però bueno, m'aturaré aquí. Vull transmetre-vos un darrer missatge. El que hem vist en 3 anys de feina és que moltes ciutats actualment estan intentant trobar solucions de regulació per resoldre els seus problemes d'habitatge. Amsterdam, per exemple, ha imposat grans multes a totes les plataformes turístiques, o Viena, on tenim una llei de zonificació, on diu que qualsevol parcel·la o promoció turística té, o promoció d'habitatge, ha de tenir 2/3 parts d'habitatge social. O Portugal, on hi ha una nova legislació d'habitatge. Totes les ciutats i tots els estats estan sota una enorme pressió. I de fet aquest és un fenomen positiu, el fet que comencin a haver tots aquests marcs referencials reguladors. En el cas d'algunes ciutats, l'estat té la responsabilitat de les competències. Per exemple, m'he referit a l'exemple de Làtvia. A Letònia, després del comunisme, en què es va abolir tot, no existia una legislació urbana. I això va crear terribles problemes per Riga, la capital de Letònia. El marc referencial regulador estava a nivell estatal, no a nivell municipal. Per tant, la creació de regulacions pel que fa a l'habitatge és una cosa que veiem com potser és aquí on la contradicció del que està succeint a nivell mundial en el sector de l'habitatge. Quan mirem el que està succeint, si no anem en compte, el que succeirà és que es reduirà la política d'habitatge a un acte caritatiu, un acte benèfic. Actes benèfics no és el que la gent necessita. La gent necessita ser empoderada i respectada. I si comencem seguint aquest procés de convertir la política d'habitatge en un acte benèfic, acabarem amb un problema terrible, un problema a nivell econòmic. Perquè totes les evidències actualment indiquen que si no inverteixes en infraestructura, això no serà bo per l'economia. I si les ciutats no són capaces de crear
programes d'inversió, això no serà útil per a tota l'economia. Per l'economia real, no m'estic referint als nòmades dels agents immobiliaris, sinó m'estic referint a l'economia veritable, a l'economia real. I també no serà bo quan parlem a nivell social, perquè la gent que depèn permanentment dels subsidis, doncs no sabem què passarà amb ells. Aquesta pot ser la segona o tercera generació de persones que estan en programes de subvencions i no tenen el poder per canviar, sortir del forat i canviar la seva situació. Sempre estaran als marges de la societat. I en tercer lloc, hi ha una preocupació política i democràtica molt profunda, perquè si tens una política d'habitatge i si la redueixes a només una acció de caritat o una acció benèfica, això dona fecunditat a totes les forces xenòfobes que començarà a preguntar-se qui doncs té el dret de tenir aquesta subvenció. Tens la raça adient, t'has comportat de manera escaient, etc. És a dir, que serà molt aleatori i potser molt selectiu, un sistema molt aleatori i selectiu on la gent haurà de comportar-se bé, la gent estarà vigilada i sota control, i això, i és per això que ho esmento, això és exactament el contrari dels drets de les persones per a tots els homes i dones d'aquest planeta a l'habitatge. I per això, quan dissenyem les polítiques d'habitatge, les ciutats han de prendre en consideració que també és això el que la Unió Europea hauria d'aprendre de les ciutats i el que hauria de posar com a prioritat a la seva agenda quan parlem de les noves prioritats. Gràcies.